Per crear una presentació en Prezi, el primer que hem de fer és crear un compte, de forma gratuïta amb el plan públic. Per fer-ho, fem clic damunt Get Started. Amb el plan públic, totes les presentacions que creem es veuran públicament i els altres usuaris podran reutilitzar-les. Per crear un compte hem d'introduir el nom, el cognom, un correu electrònic i una contrasenya. Un cop hem creat el compte, entrem dins la nostra sessió, des de Tus Prezis, i veurem aquesta pàgina principal, des de la que podem crear un nou Prezi fent clic en aquest icon, veure tots els Prezis que hem creat, que podem editar, compartir, organitzar dins carpetes i esborrar. També podem crear carpetes per organitzar. Al menú de dalt podem descobrir altres Prezis fent clic al botó Explore. O bé, sol·licitar ajuda fent clic al botó de Aprende y ayuda. Nosaltres farem clic sobre el botó de crear un nou Prezi i se'ns obre una nova pàgina en la que ens fa elegir la plantilla que tindrà el Prezi que creem. En seleccionarem una i fem clic sobre el botó blau que posa Usar plantilla o bé el botó de vora que posa Iniciar Prezi en blanc. S'obre la següent pantalla en la que podem començar a editar el Prezi. Si hem seleccionat una plantilla, podem anar completant les diferents diapositives que es troben ordenades al marge esquerre. En canvi, si seleccionem el Prezi en blanc, serem nosaltres els que anem muntant les diferents diapositives. Afegim un títol a la plantilla i anem completant les diapositives en la informació pertinent. També podem afegir noves diapositives fent clic al cercle de dalt a l'esquerra i seleccionar la forma i la mida. A la part de dalt tenim dues fletxes que són per desfer i refer els canvis i un disquet que és per guardar els canvis que es van desant contínuament al nivell. També podem inserir des d'aquí imatges, símbols, vídeos de YouTube, fletxes, línies, música, arxius i presentacions en PowerPoint. Inserim una fletxa cap a la diapositiva nova que hem inserit i també una imatge des d'internet o bé des dels nostres arxius. Seleccionem la imatge. L'arrossegam dins la presentació. Esperam a que es carregui i la recol·locam de forma que encaixi dins la presentació. Per visualitzar la presentació, fem clic damunt el botó que hi ha a dalt a la dreta de la pantalla que posa Presentar i s'obre la pantalla completa, en la que podem canviar de diapositiva fent clic a les fletxes de sota. Per sortir de la pantalla, fem clic damunt el botó del teclat ESC. Si no ens agrada l'ordre en què apareixen les diapositives, podem canviar-lo editant la ruta des del marge esquerre, movent les diapositives amunt i avall. També ho podem fer fent clic al botó de sota que posa Editar ruta. Veiem com ens senyala amb línies i nombres consecutius el camí que recorre la presentació dins l'esquema.
Cada nombre és una diapositiva. Podem editar-lo i afegir més diapositives. Afegir vistes determinades de la pantalla i esborrar. Un cop hem enllestit la presentació, podem guardar-la, compartir-la, descarregar-la com a PDF o com a prezi portable. Finalment, totes les nostres presentacions les trobarem a la pàgina inicial, un cop entrant dins la nostra sessió des de Tus Prezis.